Les 8:15, acaban de sonar las 8:15. Estamos exactamente al primer assaig obert de molts que vindran d'un nou grup que crearà història. Com a mínim, això pronostiquen les bruixes bones de Ràdio 3, la nostra pàtria sonora. Des de Budapest estan, Avinguda Andras, i just a un costat d'un hotel de luxury que va inspirar la gran pel·lícula El Gran Hotel Budapest de Wes Anderson, que just ahir va presentar a Cannes a la seva darrera peça que es diu The French Dispatch, inspirada amb el de New York, la mítica revista de Nova York, que potser guanyarà quelcom a Cannes aquest any, que com sabeu es fa el juny. Us puc dir que a Hongria la cosa està xunga i jo cada dia m'he de posar gorra perquè no m'ataquin pel carrer. En fi, donarem l'entrada no amb el que us esperàveu, però sí amb uns versos que més tard, abans de començar el concert, m'haureu de dir si són d'un autor o una autora. Els versos van ser escrits l'hivern del 2001. El títol és Vos sos. Todo te lo dedico a ti. Mi historia y mi sufrir. Mi principio y mi fin. Todo te lo dedico a ti. Vos sos el sonido y el silencio. El recuerdo y lo concreto. Sos madera y agua. Locura de sentidos. Sos verso desordenado. Ternura y sosiego. Sos el tallo de mi rosa. La manta de mi cama. Vos sos mi confusión y mi mago. Sos mi insomnio y mi cansancio. Sos la noche velada de carteleras de cine, de trozos de fotos. Sos imágenes de doble colchón. Sos el niño que reposa en mi pecho. Vos sos el hombre que excita mi sexo, mi espíritu, mi mirada. Sos mi sueño y yo tu inspiración. Les inicials de l'autora o autor són A, B baixa, F, B baixa. D'aquí 20 minuts aproximadament, 25 abans de començar el concert, resoldrem la incògnita del gènere de l'escriptora o escriptor d'aquest vers, dedicat ni més ni menys que algú que tampoc sabreu, que respon a les inicials de RRP. Tot seguit passarem a una cosa que la nostra estimadíssima Anita Lee i jo hem fet i que tots hem de fer de tant en tant. Atents a aquesta cançó. I aneu-vos situant, dreta, esquerra, podeu barrejar-vos homes, dones, distància prudencial, mascareta. La mascareta no cal que sigui tan fashion com aquesta, però pot ser-ho. Aquí la primavera, una escultura del dels Jardins de Versalles del 1681. Com veieu, la primavera. Algo se detuvo en punto muerto y fue tan grande ese silencio, fue tan grande el desamor. Restos de un navío que encallaba, yo te quise y yo te amaba, no sé bien lo que pasó. Cuando los jazmines no perfuman, cuando solo vemos bruma, cuando el cuento terminó. Todo nos parece intrascendente, no es cuestión de dado y suerte, de esto se trata el amor. Tengo que correr, tienes que correr, a
toda velocidad, a toda velocidad. Veo tus pupilas descubriendo algún Chagall en el invierno, creo del 83. Yo estoy a tu lado revolviendo, ordenando libros viejos que leí pero olvidé. Besos de tu madre en el teléfono y la lluvia es un espejo que me ayuda a verte bien. Oigo tu sonrisa que ilumina el estudio y la cocina, entre las copas y el café. Tengo que correr, tienes que correr a toda velocidad, a toda velocidad. Sea mi amargo rigor de las cosas perdidas. Se acabó lo mejor, ¿quién nos quita esta herida? Tú me pierdes a mí, yo te doy por perdida. Es la hora de huir, la tengo que correr, tienes que correr a toda velocidad, a toda ¿dónde está la realidad y el deseo? Aviam, ara, com que no trobo la realitat i el deseo de, si us fixeu, el recull de la poesia completa de Luis Tornuda, emigrat, lògicament, per ser d'esquerres i homosexual en ple i durant dictadura, veient com va acabar el nostre estimadíssim Federico García Lorca, va emigrar a Sud-amèrica i a Estats Units i tal. El cas, el recull es diu La Realitat i el Deseo, en homenatge a ell, Manuel Vázquez Montalbán, periodista, escriptor, creador del mític detectiu Carvalho, gran gastrònom, també era poeta. Us recomano molt especialment això. Com veieu, és un petit homenatge a Cernuda, tot i que tots sabem que Montalbán era absolutament heterosexual, amic de Luis també, lògicament, pare d'un fill, que va perdre, a més aquest fill, va perdre un fill, o sigui, un net de Montalbán es va morir. No sé si això Montalbán que aporta en Simón Bortó arriba a veure. I us llegiré aquesta tarda, abans de començar el concert, algunes petites poesies del Manuel Vázquez. I el cas és que Ars Amandi no.
Ai, per favor, Dios mío de mi vida. Bueno, mentre busco, sabeu què farem? Us poso el que sí que havia de sonar aquesta tarda, que és Ara sonarà, mentre tots us aneu col·locant, aneu xerrant entre vosaltres, no cal que m'escolteu tota l'estona, sonarà diverses cançons i ja llegirem alguna cosa després. Ara us toca, sens dubte, una escollida pel Pol, que és ZZ Top, A Fool for Your Stockings, que vol dir boig per les teves mitges. Ai, Dios mío, no, que no volem és propaganda, no, propaganda no, però ara sonarà. Ara sí, endavant.
No, aviam, és que això... I ara Radiohead.
I diu així, Manolo Vázquez Montalbán, verano y humo. Ya sabemos lo que cuesta vencer la resistencia tenaz de dos piernas unidas, el sabor de algún aliento amargo, el aire de madrugada en nuestras fauces, y el cuerpo resultó torpe al despertar, o se quejó triste por un frío olvidado. Y sin embargo, más de una vez se nos otoñizan los árboles, brilla la calle, bajo la lluvia amarilla, damos lumbre a un paseante solitario por el puerto y silbamos una melodía ramplona, ya tarde, cuando los veleros mienten puertos ansiados y el aire salino no pregunta, ¿quién? ¿Quién no teme perder lo que no ama? I la cançó que sonarà a continuació és intriga, emoció, aneu assentant, aneu departint, expectatives les justes. Acéptalo. Acéptalo, expectatives justes, és que hi ha molt anunci al YouTube, és que esto es así. No us preocupeu que dentro de nada sonarà el que ha de sonar, que és això. No, perdoneu, no, això no que sona, això perdoneu, és que m'he trasnotxat, Això ha de sonar al final de la festa, preguntat. Ahora, Nova Eres, acompanyada de Russo, Views, Alive, and Quickie. Maria! Hey, come on! Maria! Hey, come on! Maria! Hey, come on! Podeu ballar, també. People buy views, I know it's old news, but also bad news for everybody. People buy views, I know it's old news, but I got bad news for everybody. Holy water is not juice, but I know us Jews, we don't like to lose to anybody. People buy views, but I don't buy views, don't turn on my views and watch your back. And watch your back, I'll break your neck apart, can of iron like an ancient black, your name black, the lace and keeping overpacked, the others keep the numbers fake and got the rest. So every day I'm on until I go. Digging that I got me, that's just no. Money that the profits want they show. Underrated, I'm calling me to know. I'm thinking my TV, I just go. See you later, underrated. See this here, let me go. And they get a big garden, I'll be on the speedy phone. Tiny trolley with my slate in, clean and shining. But they don't mind it, you gotta chime in. They don't know what to keep in store. When I become big cash, they be on the score. They don't know how to keep it slow. Life was life, you snatch wood now. I don't pop with that. I don't pop with that. People buy views, I know it's old news, but also bad news for everybody. People buy views, I know it's old news, but I got bad news for everybody. Holy water is not juice, but I know us Jews, we don't like to lose to anybody. People buy views, but I don't buy views, don't turn on my views and watch your back. Wait, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You ain't getting views and I know you jealous. 8, 9, 10, nearly like 11. I'ma elevate the bread till we get to heaven. Got a whole lot of cash, now running fast, looking like a stolen and snatch. I'm the best baby. Lot of hate, not getting cake. I can tell that you represent that fakeness. Wait, the jig is up. I can tell your whole damn career's going down. Last year I hit it out the window like the summer. This year I'm messing up the budget. Sheesh. They don't know how to keep it store. When I be counting big cash, they be on the score. They don't know how to keep it so. Life was life, you said you would know. It just hit the fan. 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 People buy views, I know it's old news, but also bad news for everybody. People buy views, I know it's old news, but I got bad news for everybody. Holy water is no juice, but I know us Jews, we don't like to lose to anybody. People buy views, but I don't buy views, don't turn on my views and watch your back. Alright, Nora, we love you, we like it. We like it, isn't it? Ma, la vida és una... I això diu així. Ma, li diu el Globo, un viatge amb mon germà bessó, Ramon Ruàs Prat.
a la seva mare, que està al cel, morta ara fa uns anys. Ma, la vida és una mort contínua. I li contesta la mare en francès. Moni, la vie és une naissance continue. O sigui, la vida és un naixement continu. L'amor, com diu un amic meu, el Lluís Oliva, del Lluís Oliva dels Màquines, ve i va, l'amor ve i va. O sigui, ja tornarà. Atents. Aloha, ojalà. Aneu-vos assentant perquè això està a punt de començar. Queden exactament 7 minuts 77 segons, que per tant són 8 minuts i 11 segons. Molt bé, és que heu fet matemàtiques. Good for you. El Flic i el Flac somos dos en un reloj. La col·loqui Budapest. Sense una reivindicació potent i senzilla a la nostra estimada, alada i que algun dia tornarà, tercera República Espanyola. Havia de ser la segona, però com que hi va haver el període de Franco entremig. I el que no trobo és la realitat i el deseo. D'aquí per això me'n falta. Claro, os lo llegiré tot seguit.
20, 18, 16, 13, 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. No sé qué nombre darle en mis sueños. 10 muertos RD3, 21 sueños RD3. Ya sabemos lo que cuesta vencer. 8 del 8 del 1989. Ante mi forma encontré aquella forma en tiempo de crepúsculo, cuando las desapariciones confunden los colores a los ojos, cuando el último amor busca al cuerpo postrero. Una angustia sin fondo aullaba entre las piedras, hacia el aire, hombres sordos, la cabeza olvidada, pasaban a lo lejos como